El cap de creus és tot el que es veu i tot el que no es veu. El que hi ha en la superfície, però també al fons del mar. Els agents rurals treballen per garantir la màxima protecció d'aquest entorn natural i de tots els espais marins protegits. Farem comprovació. Al Port de Roses, els agents rurals preparen el vaixell per a un conjunt d'actuacions que el grup de suport marí farà avui amb un objectiu: preservar el fons del mar. Aquesta funció la portem a terme mitjançant inspeccions a aquestes activitats que puguin produir algun impacte sobre la biodiversitat marina, ja sigui a través de fondeig en zones prohibides, pesca tant professional com recreativa, activitats d'immersió, control d'espècies invasores, tot el que pugui generar un impacte sobre espècies sensibles com poden ser el corall i la posidònia principalment. La trajectòria del grup de suport marí està molt lligada al Cap de Creus i, sobretot, a la seva transformació en parc natural l'any 1998. Ara sortirem amb l'embarcació dels agents rurals per fer una actuació sobre la protecció directa de la posidònia. Sortim de port, ens dirigim a la zona de Cap de Creus, Canvi. Bé, d'acord, Ramon. Bon dia, Canvi. Es tracta d'un veler d'un particular que va muntar de forma il·legal, sense autorització, una boia de fondeig sobre la pradera de Posidònia. Els agents rurals ja han ordenat la retirada de la boia de fondeig, però com a mesura de caràcter urgent, el propietari hauria d'haver canviat la cadena que s'arrossega damunt de la pradera i fa malbé la Posidònia. Va muntar el roc? Hem d'agafar l'imatge de la cadena, sé canviar la cadena. El ROP és un robot subaquàtic que han adquirit recentment els agents rurals per fer inspeccions del fons marí, agilitzar les operacions i reduir el nombre d'immersions dels i les agents. I com es pot veure, la cadena ja no arrossega, ja no té afectació al fons. Es veu una mica de l'antiga afectació, això ja no pot arrossegar. Jo crec que fins i tot ha canviat la cadena. Sí. Aquest tipus de boies de fondeig il·legals encara són massa freqüents a la zona i cal combatre-les perquè perjudiquen el fons marí. Aquí tenim 3 barques més que també estan fondejades, amarrades amb unes boies, de manera irregular, i a través de la fotografia, la matrícula, mirarem d'identificar els propietaris. Finalitzada l'operació, les embarcacions dels agents rurals es dirigeixen ara cap al port de la Selva. Som l'embarcació d'agents rurals que entrarem un moment a port i necessitaríem estar una estona amarrats. Val, moltes gràcies. Un altre vaixell arriba a port i amarra just al costat de les embarcacions dels agents rurals. És un pescador de la zona ben conegut per tothom. En Salvador Manera és un pescador artesanal professional d'aquí Port de la Selva, que també compagina la seva feina com a pescador amb tasques d'educació ambiental relacionades amb la preservació del medi marí. La vigilància és important des del primer moment que s'ha constituït aquest parc natural. Quan es va dissenyar en els anys 80 es va pensar una cosa i ara estem incidint més sobre l'àrea marina i aquest és el nou repte. Ara sí que hi ha establert un pla de vigilància i ara sí que hem de mirar cap al futur. Ara a la tarda sortirem, ens dedicarem a recórrer tot el Cap de Creus, sobretot farem vigilància en tema de cales, d'acampades i cap al més tard farem tot el tema d'antifurtivisme i després també el que és el tema de corall, extracció de corall. El 2019 es va fer una actuació on vam poder denunciar 3 corallers furtius que van extreure corall d'aquí a les aigües del parc natural. En aquesta operació, els agents rurals van intervenir 2 quilos de corall vermell de la zona de màxima protecció del Cap de Creus, la reserva marina. Gràcies a la col·laboració de diferents institucions i entitats, els coralls es van poder replantar i la meitat van aconseguir sobreviure. Anem a la vostra barca i ens desembarqueu a la platja, que farem una inspecció per veure si hi ha algun tema d'acampades. Perfecte. Sí? Doncs ja podeu. Anem a veure si a la Pinàssara hi ha gent acampada, que sembla que surt algú per allí. Sí. Sembla que hi ha algú. No teniu tenda de campanya muntada, però això pràcticament és una acampada. Seguirem patrullant per aquí tota la nit. Si us tornem a veure, haurem deixat acte de denúncia. El sol es pon, però la jornada de treball continua.
Els agents rurals estan augmentant la pressió sobre la pesca furtiva. Això, al ser una reserva integral, el furtiu que ve a pescar és fàcil que tregui peces grosses. Ara jo he fet una ullada, no m'ha semblat veure cap barca. A la nit, per dur a terme la vigilància, aquí ens ajudem d'instruments com són sobretot càmera tèrmica o visor nocturn. Els agents rurals acaben la jornada on l'han començada, a Roses, porta d'entrada d'un entorn natural únic en superfície i amb un ecosistema de gran riquesa en la profunditat del mar. Demà continuaran treballant per preservar aquesta zona i la resta d'espais naturals marins protegits de Catalunya.